centenari de la consagració de la catedral de Tortosa, un acte que el va presidir el bisbe de la diòcesi, Xavier Salinas, i on moltíssima gent s'aplega al voltant de la catedral de Tortosa en este aniversari de la seva consagració. Les càmeres de TV1 també van estar presents a la seu tortosina. Senyor Degà, celebrem avui el 415 aniversari de la consagració d'aquest temple catedral. El temple catedral que és la mare de totes les esglésies de la diòcesi i que és sempre un signe de la unitat diocesana. Ho fem com toca, d'una forma solemne, gran, perquè és gran el misteri que celebrem. Els temples, en la història de la humanitat, sempre han sigut aquell lloc a través del qual els homes s'aproximen a Déu i Déu als homes. Són espais sagrats en el que se n'entra per trobar-se en una realitat que sempre ens transcendeix. I seguim a Vinaròs perquè aquest cap de setmana hi va haver molta novetat pel que